L'escola Pepa Colomer s'ha convertit en museu per un dia. Es tracta d'un projecte conjunt entre aquest centre, l'Escola d'Arts del Prat i uns hiperts visuals. En motiu de la commemoració del Dia Internacional dels Museus, aquesta iniciativa converteix el Pepa Colomer en un espai on els infants poden participar en una trentena d'activitats entre tallers, xerrades, exposicions i espais d'experimentació. Aquest projecte, englobat dins el programa municipal Educació, Cultura i Comunitat, té l'objectiu de crear sinergies entre els diferents agents de la ciutat. Per aquest motiu, des de fa mesos, s'ha gestat aquest projecte que ara es presenta a la ciutadania. Nosaltres tenim un projecte artístic singular dintre de tota la línia pedagògica del centre. Llavors, quan vam veure que s'oferia aquesta possibilitat des de l'Ajuntament, la qual ens sembla una idea excepcional, de seguida vam veure que anava totalment vinculat amb el nostre projecte i que podíem encaixar perfectament. A partir d'aquí es va començar a treballar a nivell de coordinació per veure com a nivell d'organització i gestió podíem encaixar-lo dintre de l'escola. Finalment avui tenim el colofon, que és quan realment es mostra a tota la comunitat, no només del Pepa Colomer, sinó la comunitat educativa del Prat de Llobregat, tota la feina que s'ha anat desenvolupant al llarg de ja quasi 2 anys. El Pepa Colomer Museum ha proposat diferents activitats per tot l'alumnat al llarg d'una jornada. Els més petits han pogut, per exemple, descobrir de forma interactiva com és un volcà i han experimentat amb vinagre, bicarbonat i colorants com pot ser una erupció volcànica. Leo, el volcán. I també han pogut dibuixar els cràters de la Lluna, conèixer com és la sorra de Mart o descobrir els secrets de l'arquitectura egípcia o com parlaven els vikings. Totes aquestes activitats tenen un clar component artístic. Per aquest motiu, el Centre d'Arts Torremuntades i l'Escola d'Arts del Prat han treballat com un sol equip per tal de portar la metodologia artística a aquest projecte. El Ayuntamiento pensó que quería hacer un proyecto que englobara comunidad, educación y ciudad, ¿no? Y pues llamó a diferentes asociacions i organitzacions para que pudiéramos colaborar con ellos y hacer el proyecto colaborativo. Ens hem ajuntat com a equip i aquesta vegada treballem com els dos agents alhora per treballar conjuntament amb l'Escola de Pepa Colomer. I la idea és treballar en les metodologies artístiques, que és el nostre camp, amb les metodologies educatives o pedagògiques i veure com aquestes es relacionen entre si i com podem fer projectes que comparteixin les dues visions. L'Escola Pepa Colomer posa especial atenció en la formació artística i l'adquisició de competències del seu alumnat. Els alumnes, el fet de treballar per projectes fa que sigui un treball molt competencial, on treballen des de totes les àrees i a l'haver inclòs les arts fa que sigui molt més global i té un valor afegit que és molt important perquè connecta molt amb la realitat, amb la vida, amb tot el que el de fora entra cap a dins de l'escola i el de dins surt cap a fora. Al llarg de les properes setmanes hi haurà instal·lades diferents exposicions fixes que es poden visitar de 2:15 del matí a 2 del migdia i d'1:15 a 3:45 de la tarda al mateix centre, al carrer Tibidabo.